Doncs l'art, bueno, jo de fet no sé què és l'art, però si hagués de parlar per la meva experiència, per exemple, el que jo faig diria que és el canal per transmetre sensacions o sentiments o vivències d'una manera que els altres o jo mateixa ho puguem observar, gaudir, debatre, ens pugui irritar. No ho sé, per mi això és l'art. L'art és el canal de comunicació, potser, no? Per plasmar-lo d'una manera, no sé, o plàstica, o també pot ser recitant un poema que ho pots escoltar, però sí que per mi hi ha d'haver alguna cosa que surt de dins de les persones. Jo penso que sí que hi ha alguna cosa d'innat, però també depèn del que t'hagi passat a la vida, el que hagis viscut o el que hagis sentit, també pot fer que hi hagi coses que et surtin i les puguis transformar en art. És que de mi mateixa hi és tot, el que passa que és com l'única manera que tinc per explicar moltes coses és només, en aquest cas, amb la pintura, que no les podia explicar parlant. Per tant, hi és tot i és com una manera molt fàcil per mi de treure-ho. Hey my friend, do you mind if I use you now? Just a little. Hey my friend, do you mind if I put you here for a while in the middle? With a little help from your eyes, I might forget I'm another's. If you let me drown in your eyes, I might survive. El workshop d'aquest any va sortir arrel d'un amic meu que és fotògraf, que es diu Santi Hernández, i fa cada any uns cursos per fotògrafs. Sempre ho feien a Brasil i aquest any ho van fer a Barcelona. Llavors em va demanar que pintés el fons d'un estudi fotogràfic directament a la paret per fer un fons de sessió de moda. I vaig estar allà amb ells tot un matí, em vaig fer el meu croquis, després vaig anar allà, em van deixar sola mentre ells feien altres coses i vaig estar pintant tot el fons de l'estudi fotogràfic i després van posar la model i va ser molt especial, va quedar molt bonic. So if it's all right, my friend, I like to lean a little bit on you now. If you just let me pretend, I'll owe you if this plan works out. And with your beauty so close tonight, might spread some sense of comfort. You could be helping me out by giving me something for the cold. 'Cause if I'm